Vostès plantegen que en l'any 2030 hi haurà 40.000 habitants més. Però primer, s'obliden que en els últims 5 anys, amb les dates que ens van donar la setmana passada, concretament del cens, la població de València ha passat de 815.000 a 787.000 habitants. Ha disminuït en 28.200 habitants, segons les dades de l'anuari de 2014 d'aquest Ajuntament. Segon, es prenen interessadament dades de fa 20 anys, però s'oblida que si estenem l'anàlisi un poquet més, a 30 anys, ens trobem una data curiosa. En 1985, fa 29 anys, hi havia en València 787.278 habitants, els mateixos, amb un error de menys de la 10 mil·lèsima, que hi ha en aquests moments. Fa 29 anys. I vostès es plantegen un creixement de la ciutat, i vostès desdenyen que es planteja un creixement zero, com és el creixement real si plantegem a 30 anys, concretament, aquesta anàlisi. Ens sembla absolutament intolerable. València no ha crescut en aquests 30 anys, ha oscil·lat en funció del cicle econòmic de la seva població. Però hi ha una cosa important, que jo crec que està en la base de tot aquest problema. Hi ha algú que té interès en vendre els terrenys d'Horta que va comprar fa anys per a especular i fer negoci. I ara estan majoritàriament en bancs bancàries. Per exemple, en la zona de Campanar. L'informe preceptiu del Consell Social segons la llei reguladora de bases de règim local, on està? Que no l'hem trobat i vostè no ho ha comentat. No està, perquè no s'ha reunit el Consell Social. I així vostès fan participació. L'element màxim de participació de la ciutat no s'ha reunit quan és preceptiu. Nosaltres volem ressaltar una similitud important. El mes de juliol, uns dies abans de les vacances d'estiu, es va aprovar la modificació del PEPRI del Cabanyal. Curiosament, el mes d'agost era quan estava informació pública. Doncs miren vostès que curiós. En ple període, en aquest moment de vacances de Nadal, s'aprova provisionalment, evidentment, concretament, sometre a informació pública aquesta revisió. Quina coincidència. Sempre que hi ha vacances, uns dies abans, treuen vostès un tema important de passar a revisió general. És evident que a vostès no els importa en absolut que la gent s'interesse, que s'informe i utilitzen les vacances com a una part important del període d'informació pública. Que poc els agrada, que poc els agrada la participació de la gent. Em recorden allò que feia el general Franco. Aquelles coses que no eren bones es treien en el mes d'agost, en vacances. Em recorden? Jo què vol que els hi diga? És un comportament que políticament té similituds. Què vol que els hi diga? Jo, per cert, preferís viure en una ciutat del tamany de València. No m'agraden les ciutats més grans. Crec que generen molt més problemes que els avantatges que poden tenir. L'obsessió de fer créixer la ciutat crec que no està ben relacionada amb la millora de la qualitat de vida de la mateixa. El mateix document reconeix que hi ha 38.375 vivendes per acabar. Si apliquem els habitants mitjans a 2,4 per vivenda, ens dona una possibilitat d'ubicar a 92.100 persones. La memòria cita almenys 30 vegades, com a mínim, la LUF, la Llei Urbanística Valenciana, quan aquesta llei, jo crec que vostès sabran que fa uns mesos que ja no està vigent, que hi ha una altra llei, però no s'han molestat ni en canviar o no s'han molestat ni en revisar això. Ha canviat la legislació autonòmica i vostès s'estan referint a l'anterior legislació autonòmica. Per a què destruir més hectàrees d'horta? No és una necessitat de la ciutat, és una necessitat de fer negoci d'aquells que compraren terrenys. Anuari del 2014, d'enguany, em va arribar la setmana passada.
Diu, en València hi ha 57.195 vivendes buides. Si li apliquem el factor de 2,4, implica 137.000 persones que poden viure en elles. En una ciutat que no està creixent, que fa 5 anys que està decreixent. Ens plantem entre aquestes i les anteriors que li hem comentat, de 37.000 vivendes que es poden construir segons el Pla General del 88, poden viure en aquesta ciutat 1 milió de persones sense tocar una hectàrea d'horta. Perquè en l'anterior pla, efectivament, se va menjar horta, però això no és excusa perquè vostès en mengen 400 i pico hectàrees, que en realitat són més, efectivament, com s'ha dit abans. Això no és excusa, Segons aquest criteri, com que els altres se'n van menjar molt, jo puc continuar menjant. Eixa no és excusa. L'element fonamental de l'horta a nosaltres ens sembla un element clau. No serveix aquesta argumentació, sobretot quan és innecessari. Jo vull ressaltar aquesta idea, perquè, mire vostès no s'han plantejat seriosament mai una cosa que diu fins les lleis estatals de rehabilitació i lloguer. En aquests moments és molt important apostar per la rehabilitació i el lloguer en les ciutats, i no ho dic jo, ho diu la senyora ministra en Madrid. Llisca la legislació, ja vam parlar de rehabilitació de vivendes en este ple, i mire l'anuari de 2014 i continua la ciutat sense rehabilitar de forma substancial. Vostès a construir de nou en terrenys nous, perquè a algú li interessa, no a la majoria de la població, a alguns els interessa. Eixe és el motiu. Eixe és el motiu fonamental d'aquest pla general. I la resta són bufes de pato. El motiu fonamental és poder seguir construint, poder seguir-se menjant hectàrees de l'entorn de la ciutat, quan és absolutament innecessari per la població, per les vivendes construïdes, per les vivendes que es poden construir, per tots els solars que estan abandonats des de fa molts anys perquè els pais no s'estan fent, etc.